Hola, xics i xiques. Mireu, vaig a ensenyar-vos un joc amb daus, en aquesta ocasió per a practicar la resta. Val? Així que vinga, preparats? Tireu el dau a veure qui comença. Un trau un 3, l'altre trau un 1. Comença el roig. Val? Ui, vinga. A veure, mireu com s'ha de fer. Tirem els dos daus. I sempre al gran li restem el xicotet. 6 menys 1, 5. I ho apunte. Val? Li toca el torn al verd. El gran sempre dalt, germà major dalt sempre. 5 menys 2, 3. I ho apunta. Tornem a tirar. 3 menys 2, 1. Mireu, ho apunte així i el que faig així és una suma perquè he aconseguit ara un punt. 3 més 1 i apunte el resultat, 4. Continue jugant. 6 menys 1, 5. Ho apunte així i sume els punts que he aconseguit. Vale? Li toca el torn. Ui, que s'amaga. 3 menys 1, 2. Aconseguisc 2 punts. Ja vaig per 6. Mireu, qui guanya? El que arriba primer, per exemple, a 20 punts. 3 menys 1, 2. Ho apunte. Val? I continuaríem així. Quan algú arriba a 15 o a 20 o al número que poseu vosaltres, ja s'ha acabat el joc. Val? Què vos pareix? Practiqueu. Amb aquest joc el que vull és que recordeu sempre que en la resta el que va dalt és el número major. Val? Vos ensenyo una xicoteta variant per si algú diu, això és massa fàcil. Vinga, doncs mireu, necessiteu 2 daus, val? Del mateix color i 2 del mateix color. Val? Per què? Perquè anem a formar números. Per exemple, el 63 i el 61. Aleshores, quin posaria dalt i quin posaria baix? Val? Sí? I faríem aquesta resta. És una altra opció que tingueu amb els daus. Vos agrada? Ja en contareu. Vinga, una besadeta. Adeu.